I quina bicicleta més maca! Si té rodes i tot. Té rodes i tot.
d'autobús. Sí, tinc una serra. Motis, home. Vaja, para. És el que tinc. Pues a la serra el pots fer més viatjat i a més de posar tens que llimar. Sí. En canvi, si et deixo el tallatubos, el poses aquí, fas nyiqui, clac, queda tallat i et queda a més que no tens que retocar. Pues vale. Joan, el senyor Enric porta un rotbook, el que està premiant de tot el... Home, jo porto aquí, jo Ja porto... vaig veure, ja que portes aquí el... Clar. És que això ja ho sabia que passaria, perquè ara l'han dit. Jo pensava dedicar-me a organitzar excursions i cobrar 20 euros cada excursió. A veure, Ja pres la idea. tu que portes la Valladolid, sí? Sí, clar, perquè és més antiga. Ja. Més antiga. La teva és nova. No, són iguals, no? Són iguals a la geometria, però cosetes d'aquest tipus no. Però aquesta també pot canviar d'allò, l'avant. Sí, i de darrere també. Ja no, exacte. Sí, però a veure... Ja no toco res. Ja no toco res. Si no Vale. serveix per res. Bueno, Sí, a veure, tens que ser un professional. sí, exacte. Vale? Perquè et puc dir una cosa, a tu te la donen d'una manera o te la donen d'una altra i tu no te n'enteres. No. Quan dic tu vull dir també jo, eh? No, jo sóc el primer. Vale? Perquè ara, per exemple, si jo... Ai, que maco, això. Això són els ulls, aquells? No. No. L'altre dia estava gravant, també per un camí, i vaig parar de gravar. I just al moment de deixar de gravar va passar un cabirol. La llei de Murphy. Sí. I el mateix em va passar exactament, que aquest el vaig enganxar una mica a la cua. Amb un com es diu? Hòstia, em surt en anglès i no em surt en... Una guineu. Fox, com que... Un zorro, sí, però jo com que ara tot està de moda, que tot és fox, saps? Doncs em sortia més el fox. Para aquí, para! Anna, rectangular, Sí, no veus una cosa que hi ha a sobre? sí. Això diuen... I han vingut de la universitat, Si era un bitxarraco que estava petrificat de 10.000 milions d'anys o el que sigui. Sembla el cap d'una serp o d'un cuc o de no sé què. Tu no el veus, oi? Sí que el veig, sí. Sí que el veig. Es faries un certificat sobre què és això. I tant, bueno, jo això ho domino. Això, bueno, et podria dir exactament fins de la data d'any que va néixer. El dia no. El dia no. No, això no, això no. Però veig que està igual. Està trencat perquè van... Va passar la màquina. Ah, Amb el cap, saps com una coberta i una collons, Doncs no entenem. Aquest és l'ús que parlava.
ja.